Hola a tots, sé que m'he de gustar descontent perquè se pensa que som el Chelsea i tenien que fer ara a saber de fitxatges i lo que han fet és pues ajustar. Van fer algo de caixa en Rulli que no volia renovar, després el tema d'Anjuma que así estava molt empanat, la cobra no picava i pues vés-te'n a pegar cabotaires allí a Tottenham per allà i la mare que va parir pues espavilar. I teníem a Jackson, que vaig anar allí a Fortunyo, en un llacet ben embolicaet, l'ambient que va allí, i resulta que m'ho l'han tornat. M'ho han tornat, i bueno, a última hora hem cedit al Morraner al Mallorca perquè jugui un poc més el xic. I tinc una sorpresa, tinc així al costat, que han pogut tancar un fitxatge, encara que després d'acabar del plaç, tinc així, ell normalment se maneja per l'esquerra, depèn de qui el mire, diu que tira cap al centre també, però bueno, va molt a l'atac, moltes vegades, de pleno, i quan li toca defendre, pues tira valor fora. És d'ací del poble, però se coneix per els èxits que ha tingut en l'IBI els últims anys, que l'ha pujat de categoria any darrere any. Físicament xaparrer, però està bragat, està fort, té una esquena que, bueno, si tenim que fer una altra reforma a l'estadi, comptem en ell per carregar el sac de Portland. No m'enrotlle més, així el teniu, José Benlloch, conegut com el senyor alcalde. Enhorabona, benvingut. Estic molt agraït per l'oportunitat que em brinda el president, el Tito Roig, i sé que donaré el màxim per a correspondre. Tinc ganes ja de compartir planter, de conèixer els meus companys, d'esforçar-me en ells, d'aconseguir èxits, abraçar-me amb ells, compartir el vestuari, aquests moments de vestuari, i portar el Villarreal a lo més alt. Endavant a guanyar Villarreal.